Bon dia a tothom, diputades, diputats, membres de la mesa, síndics, companys de la sindicatura, secretari general. Bé, tot i que després el debatrem en el ple corresponent, tal com diu la llei de la sindicatura, com saben vostès, el compte es tracta a efectes de tràmit en aquesta comissió, que és la comissió de sindicatura, tal com contempla l'Estatut. I, per tant, m'ha demanat la presidenta que jo faci una presentació del compte, tot i que després vostès no facin el debat, sinó que el debat se'l guardin pel ple, que més endavant suposo que convocaran. El compte general no és un tràmit, això és una cosa que repetim molt. Els que venen de la local probablement ho saben més, perquè la local, amb aquests plens que són govern i oposició, amb l'estructura de l'administració local, el tema del compte general té a vegades un debat molt intens. Aquí també, tanmateix, nosaltres a vegades ens preocupa, i no és cap crítica, ja saben que no està en la nostra missió ni competència criticar el Parlament, al contrari, ni criticar-lo ni no criticar-lo. Però sí que tenim en compte de dir el compte general no és un tràmit, el compte general és un treball que fem nosaltres fiscalitzant els comptes que ens ha presentat el govern del moment, el govern de l'any. I que nosaltres els rebem a través dels responsables del govern que construeixen el compte general, que és la intervenció. Sortosament, els darrers anys ho estem fent en temps i lloc, és a dir, arriben a la data assenyalada, els veiem i nosaltres presentem els informes dintre de l'any. I, per tant, d'acord amb les nostres lleis, nosaltres ara estem treballant el 24 i vam aprovar el mes de juliol, abans de l'estiu, abans de l'agost, vam aprovar el compte general del 23. I també, abans d'acabar el mes, la intervenció general i el Departament d'Economia, en definitiva, ens van presentar els comptes del 24 sobre els que ja estem treballant. Com saben, si no ja a força de fer-me pesat els explicaré, el compte general el rebem amb dues vegades, quan érem petits, no sé si a casa seva passava, però l'entrega per fascículos, es deia, que els nostres pares i avis estaven subscrits. Doncs nosaltres rebem la primera part el 30 de juliol i la segona part el 30 d'octubre, que bàsicament a dia d'avui ja és el consolidat, és a dir, primer rebem els comptes de la Generalitat i després el consolidat. Aquest grup que ja tenim tancat l'acabem rebent el 30 d'octubre. Amb la primera part, ja des de l'1 de setembre, els nostres auditors ja estan treballant i ara farem. I, per tant, el propòsit és tenir el document acabat abans de l'1 d'agost, és a dir, el 30 de juliol o la data que toqui el ple, que l'aprovem definitivament com cada any. Aviam, l'objecte del compte és emetre una opinió sobre l'adequació de la informació econòmica, financera presentada, els principis comptables aplicables i també sobre el compliment de la legalitat. Tanmateix, com la naturalesa i el volum del compte general dificulta realitzar una auditoria financera, estem tocant ja fregant els 50.000 milions, i de legalitat dels comptes individuals que el formen, és més eficient, i si ens ho pensem, i altres informes ja ho hem fet, i adequat establir un objectiu general com a objectiu general fiscalitzar amb una abasta limitada el procediment de consolidació del compte, dut a terme per la intervenció, i establir alguns objectius addicionals en funció dels riscos avaluats anualment. És evident que nosaltres no mirem els comptes generals de la Generalitat un cop a l'any, sinó que l'estem mirant permanentment. I nosaltres estem molt atents als riscos, a aquells elements. Vull dir, no riscos perquè es facin o es deixin de fer coses malament, sinó riscos perquè hi ha elements, per exemple, igual que ens hem estat 2 anys enviant-los a vostès informes sobre la despesa de la Covid,
Preparin-se perquè els enviarem durant els propers 2 o 3 anys informes sobre la despesa dels MRR, és a dir, dels fons Next Generation. Perquè és quelcom que és obvi, és a dir, no hi ha cap risc, però sí que realment allò que és nou, allò que és especial, allò que surt de la quotidianitat és important que com a tal es fiscalitzi. Per tant, l'objectiu general que tenim nosaltres és verificar que el compte general, entès com el consolat de tot el sector públic, ha estat presentat d'acord amb les normes que són aplicables en l'estructura, el contingut, el termini de presentació. Sembla un objectiu poc ambiciós, però pensin que ho és, perquè és important. És a dir, perquè en allò que els insistia al principi, el compte general és un exercici comptable, però també és un exercici d'ordre. Què he fet, què he gastat, què tinc respecte als meus ingressos, com està el meu endeutament. Aquest és l'exercici que comporta. I això es pot fer, com ho pots fer a casa teva, ho pots fer en una empresa, però sobretot ho has de fer amb el diner públic, i està molt clar. I nosaltres que ens mirem molt, cada cop més, el que fan els nostres homòlegs del món, i tenim una entitat que es diu Intosai, que és la font d'on anem a buscar coneixement per millorar la nostra feina, tothom, en països democràtics, evidentment, en països democràtics, fa quelcom semblant. Objectius específics d'aquesta vegada. Revisar la tramesa dels comptes anuals individuals inclosos en el compte general pel que fa al temps i forma. Verificar el compliment dels objectius d'estabilitat pressupostària i societat financera, que ja tornen a estar vius. Revisar el compliment dels principis i criteris comptables dels preceptes de la llei de pressupostos de la Generalitat i del text refós de la llei de finances públiques de Catalunya, referents a la tramitació de les modificacions de crèdit, autoritzacions de l'endeutament, increments retributius de personal. És a dir, hi ha una fiscalització molt intensa, que probablement no es veu al final en l'instrument que els presentem. Però hi ha una fiscalització. Mirar totes les modificacions de crèdit, mirar totes les autoritzacions d'endeutament, mirar els increments retributius, si tenen base legal, i això ja és quelcom que porta molta feina. I no vinc aquí ni a plorar ni a queixar-me de la feina, no malinterpretin, sinó ho dic perquè entenguin la magnitud del que estem presentant. I fiscalitzar una mostra d'expedients de contractes adjudicats pels departaments. El ple i el departament que porta el compte ens hem marcat com a objectiu cada any, en cada compte, fer alguna cosa especial, tractar un tema, contractes, subvencions, tractar algun tema de manera general. I aquest any hem mirat algunes coses sobre el tema de subvencions. Perímetre del compte general. De què estem parlant? Estem parlant de l'Administració de la Generalitat, el Servei Català de la Salut, estem parlant de les 20 entitats autònomes de caràcter administratiu, la de caràcter comercial, les entitats de dret públic, les 35 mercantils, els 63 consorcis que estan adjudicats a la Generalitat i les 37 fundacions. Per tant, estem parlant de 37 ens. Com veuen, hi ha un consorci que no ho va trametre i que en el compte surt, però si me'l pregunten no me'n recordo. Però si ho busco sí que el trobaré, no el podran trobar. Bé, més coses. Pressupost i nombre d'entitats, perquè facin idea de magnituds. Només al CatSalut ja estem parlant de 11.000 milions. CatSalut. Aquest quadre podria ser poc significatiu. Dius, per què ens expliques les xifres per tipologia d'ens? També ho vam pensar nosaltres, però ens va agradar perquè ens va semblar que això també es deia una mica el model organitzatiu. També dèiem, home, 5.000 milions els estem gastant en consorcis, que és una forma... I, per tant, també pot induir a la reflexió tant dels fiscalitzats com, òbviament, del Parlament, a qui presentem aquest compte, al veure quin és el model organitzatiu que ens hem dotat al llarg dels anys a la Generalitat de Catalunya,
i que, per tant, aquesta és una mica aquesta estructura de nombre d'entitats i els imports en funció de la tipologia d'organització. Vull dir, 1.000 milions en fundacions. Algú pot treure conclusió. Hi ha fundacions molt importants. Jo ara no tinc cap interès en vendre cap producte, però vull dir, moltes d'aquestes fundacions són fundacions, les entitats de recerca bàsicament són fundacions i com saben en aquest moment són claus no només pel desenvolupament de la ciència sinó també per la nostra economia. Anem per les xifres ja, perquè m'han demanat una cosa molt curta i així en serà. L'integren les 260 entitats del grup, on participen majoritàriament la genètica, que formen part del compte consolidat. A part hem integrat el compte consolidat, ells ens han integrat, per procediment d'equivalència 75 entitats més, 2 del multigrup i 73 associades. En el pressupost consolidat del 2000 s'han liquidat, i aquest és l'element clau, i els deia quasi 50.000, m'he equivocat, 57.000 milions d'euros i reconegudes obligacions per 58. Si agafen el seu mòbil i miren aquestes coses que a vegades hi ha als mòbils de països, gasto en defensa, gasto en sanitat, i ens posessin a nosaltres, Comunitat Autònoma de Catalunya, veuríem que hi ha molts països, i no entro en la seva tipologia de govern, que tenen un pressupost més baix que el nostre. Ho dic per les magnituds que estem parlant. Per exemple, estava mirant una cosa dels nostres col·legues xilens, la Contraloria, i no arriben als 40.000 milions encara. Aquest compte consolidat té un resultat negatiu de 566 milions d'euros. Llavors, xifres més importants que hem de destacar. El romanent de tesoreria negatiu, que són 9.000 milions, el patrimoni net, que és negatiu, de 59.000, l'endeutament financer, que són 86.000, els compromisos de despesa d'exercicis futurs, que estan xifrats en 123.000 milions d'euros. El PowerPoint els hi passarem, vull dir que no... Fàcil. Observacions. Una, el 2023 l'Administració General de la Generalitat va activar 1.300 centres educatius, que van derivar en 1.800 edificis i 1.700 terrenys. Aquest procediment va suposar aflorar un benefici de 1.300 milions. Per què ho posem com una observació? Perquè això és un dèficit de l'inventari. I tornem a insistir en aquestes coses que a vegades res més lluny de nosaltres de semblar els senyors del Manguito i la Visera. Perdonin per l'expressió tan col·loquial. Però és molt important l'inventari. Perquè l'inventari també et diu, i tenir l'inventari actualitzat també et diu la teva capacitat com a organització. I, per tant, una observació que fem a les és dir, has de tenir un inventari molt més actualitzat. Però poso èmfasi en que tothom entengui que l'inventari no és un element burocràtic, és un element substancial en qualsevol organització. L'actiu i el passiu d'IFERCAT estan sobrevalorats en 2.200 milions per una subvenció cobrant excedents futurs. És un error comptable, com veuen. La despesa efectivament realitzada el 2023 i no registrada en el pressupost va ser de 4.538, quan el 2022 va ser de 3.600. Això és el que en diem la despesa desplaçada, com recorden que ja els havíem explicat anys enrere. Altres. A l'epígraf altres increments patrimonials estava infravalorat en 320 milions. Nosaltres els hem dit que l'han de recalcular. El compte consolidat no incloïa com a associades ben entitats tot i disposar d'una participació patrimonial o drets de vot igual sobre el 20%. Per tant, enteníem que d'aquest grup, ja no de les 207, sinó d'aquestes que en el compte ja s'han anat incorporant,
creiem que encara falten coses que s'han deixat. Però bé, aviam, és una observació, i l'observació l'hem de fer, però també pensin que l'esforç que està fent, i no tinc cap síndrome d'Estocolmo, la Generalitat, per consolidar comptes és molt important, i no és ni aquest ni abans ni després, és una feina que s'està fent. A Espanya, només dues entitats, dues administracions consoliden comptes a dia d'avui. Poder el 24, com no l'he mirat encara, no ho sé, que és l'Administració General de l'Estado i la Generalitat de Catalunya. I aquí em quedo. A banda de la local. Pel que fa a la contractació administrativa, la sindicatura fiscalitat una mostra d'expedients de contractació i ha tractat un seguit d'observacions relatives a la tramitació d'urgència i emergència i altres aspectes legals que els detalla l'informe. No ho poso ara aquí a la presentació perquè m'ha semblat que el que em demanava era una presentació molt que no hi havia debat i que, per tant, si tenen algun dubte ja saben que ens poden preguntar, trucar, etc. I al final insistim en les recomanacions. La primera és el tema de l'inventari. La segona, ens continua preocupant el deute desplaçat, és a dir, el pressupost de despeses del CatSalut i d'algunes entitats autònomes, i el de la Generalitat per descomptat, haurien de contenir crèdit suficient, adequat, per atendre les despeses previstes i ineludibles d'acord amb els ingressos previstos. És a dir, aquesta desviació de deute desplaçat, que més s'ha incrementat, ens preocupa, evidentment, i creiem que és una recomanació que els havíem de fer. S'ha de continuar impulsant la modificació d'estatuts dels consorcis i fundacions en què l'Administració de la Generalitat de Catalunya tingui participació per l'administració d'adscripció. És a dir, malgrat tot el temps que ha passat, encara tenim ens que tenen, volgudament o no, problemes d'adscripció. Jo crec que és important l'adscripció. I no només per un tema merament administratiu, sinó per un tema organitzatiu i un tema de titularitat i un tema de responsabilitat, sobretot. I per acabar, un altre que també ens surt del compte, que és les entitats autònomes de caràcter administratiu que no tenen atribuïda la competència d'aprovació dels comptes anuals a cap dels seus òrgans haurien de regular aquesta atribució. Ens trobem que hi ha organismes autònoms, entitats autònomes de caràcter administratiu, que els seus estatuts no ho contemplen. Estaven mal fets, diguem-ho així, no els van fer o no van pensar que això fos rellevant, és igual. Llavors, què passa en aquest moment? Que creuen que no han d'aprovar comptes, i això no és així. Han de modificar els estatuts, s'han de modificar, no passa res, d'acord. Es passa per la junta de l'organisme, es porta al govern i es publica al DOC i aquests òrgans, que normalment han de ser òrgans col·legiats, han de prendre en consideració els comptes. No pot ser que els comptes els acabi aprovant el Consell Delegat. Primer perquè, fins i tot per ells com a responsabilitat, els comptes els ha d'aprovar l'autèntic titular de l'organització. Ni tampoc els ha d'aprovar el Consell Executiu, perquè no hi ha... És a dir, és un tema de responsabilitats. I aquí acabo. Gràcies per escoltar-me. Els enviarem el document aquesta presentació, que hem intentat que fos molt sintètica, perquè era a efectes, com em va dir el president l'any passat, que ja ho van fer-ho així, de presentar-ho, però sense debat, i si qualsevol dubte que tinguin, doncs ja saben, estem a la seva disposició. Moltes gràcies.